Ara veurem els exercicis d'empenya, que són els que principalment treballen el tríceps, el deltoides anterior i el pectoral. Començarem primer en les flexions, que les farem en una alçada una mica més baixa perquè és més difícil, en relació als exercicis que hem fet per principiants. Llavors, farem en aquesta barra, d'acord? Ens agafarem aquí i baixarem i pujarem fent la flexió. Recordeu mantenir el cos totalment recte, empenya des de l'alçada del pit, vale? Que no ens quedem ni massa enrere ni massa endavant, i d'aquí fem l'exercici. Per fer les flexions encara més difícils, podem fer-les una barra encara més baixa. I així costen força més. Una altra alternativa que tenim és fer les flexions en anelles, perquè les anelles són una superfície inestable i això exigeix més força per fer l'exercici a sobre i estabilitzar-nos. A més, podem modificar l'alçada de les anelles i quan més baixes les posem, més difícil seran les flexions. I així podem ajustar la intensitat i a sobre anar progressant a poc a poc. Compte perquè al principi, si no ho heu fet mai, doncs és difícil estabilitzar-te, però la idea és recolzar-te aquí per fer les flexions, baixar fent la flexió normal i pujar. Llavors, a mi a l'hora de pujar m'agrada girar les anelles i juntar-les per fer una mica més d'amplitud de moviment, garantitzar que estirem completament els colzes i a sobre treballar l'estabilitat d'espatlles, d'ombro, en la posició de rotació externa. El proper exercici que farem són els dips o fons en paral·leles. I per començar farem servir gomes d'assistència, val? Que ens ajudaran a fer l'exercici. El primer és posar les mans així dintre de les gomes i ens agafarem a les paral·leles. Posarem el genoll a sobre, els dos genolls, i d'aquí ja podrem fer l'exercici baixant i pujant. L'avantatge és que la goma ens ajuda més a la part més difícil de l'exercici i ens ajuda menys a la part més fàcil de l'exercici. Per progressar podem agafar unes gomes més fines que ens donin menys assistència per fer l'exercici més difícil. I aquí la goma ens ajuda menys i és més difícil. O encara més difícil amb una goma més fina encara. També podem fer les repeticions negatives, que recordeu us he explicat en el vídeo introductori que és només fer la part de la baixada de la repetició. Llavors, en aquest cas, el que faríem seria pujar d'un salt i d'aquí controlar ben a poc la baixada fins a baix de tot i llavors deixem. Llavors fem repeticions així, només la negativa. Llavors també podem fer els dips o fons assistits a les anelles, que recordem que són una superfície de recolzament més inestable i llavors hem de fer més força per controlar aquesta inestabilitat i estabilitzar bé l'exercici. Llavors hem de posar les anelles més o menys a l'alçada dels genolls. D'aquí ens agafem i ens recolzem amb els peus recolzats a terra. I d'aquí baixem i pugem, recordant també rodant les anelles cap a fora per fer l'amplitud completa i millorar l'estabilitat. Per fer-ho més difícil, quan més estirem els genolls, més difícil és, més augmentem la intensitat. El proper exercici que farem serà d'empenta vertical cap amunt. I per això, com que fem servir el nostre pes corporal, haurem de posar-nos cap per avall. Vale? Llavors, per començar, el primer serà l'spike handstand, aguantant només la posició, per acostumar-nos bé a aquesta posició. Recordem que hem de mantenir tot el pes sobre els braços i empenyen força cap amunt. I aguantem aquí, mirant cap al terra. Llavors, si ens fan una mica de molèstia els canyells a fer aquest exercici, podem fer servir mini paral·leles i faríem el mateix. Posem a terra, ens posem tot el pes sobre els braços empenyent ben fort cap amunt. Per progressar ja podem fer les repeticions cap per avall i per fer-ho ho farem amb assistència de goma. Triem primer una més gruixuda per començar. Podem fer servir les mini paral·leles. D'aquí ens posarem en la posició i el que farem serà baixar fins avançant el cap cap endavant i pujar.
Llavors, per treballar només el tríceps, podem progressar amb l'exercici que hem fent als vídeos anteriors per principiants i fer l'extensió de tríceps en una altura més baixa. Llavors podem fer-ho aquí, costarà més. Recordem doblegar només els colzes, pujar, mantenint el cos recte.